El següent pas que tractarem és el de l'Andreu, que és un jove de Tortosa que també va participar en una vaga general, en aquest cas la del 29 de març del 2012, contra la reforma laboral del govern espanyol. I fruit de les protestes que es van portar a terme, va ser detingut, va passar un mes en presó provisional i el proper 5 d'octubre, d'aquí molt poquet, s'enfronta a un judici en què li demanen 4 anys, 4 anys de presó. La Júlia del grup de suport ens explicarà una miqueta més sobre el cas. Molt bé, merci i bon dia. Llegiré breument lo manifest de la campanya i que ja deixe clar lo cas. Com ha dit ella, el pròxim 5 d'octubre, Andreu, company de Tortosa i Sants, des de fa molts anys ja que viu a Sants, haurà d'afrontar un dels judicis que té pendent a causa de la ràtzia repressiva que vam patir en el context de vaga general el 29 de març del 2012 per aturar la reforma laboral. Com sabreu, aquell 29 de març milers de persones vam sortir al carrer. Era la crida a una vaga general i per tot arreu ens vam organitzar en piquets, marxes i manifestacions de tota mena. A la vegada es van fer arribar centenars d'acusacions basant-se en identificacions per part d'una policia que va actuar tal com va proclamar el responsable polític de l'època, Felip Puig, al límit de la llei i una mica més enllà. Sota aquests paràmetres, 2 mesos més tard del dia de la vaga, Andreu va ser detingut i va haver de passar, bueno, no va ser un mes, van ser 23 dies, en presó preventiva. El pròxim 5 d'octubre jutgen Andreu per haver participat de forma activa el dia de la vaga. Se li imputen danys i coaccions per la seva participació en un piquet, en un dels hotels de luxe del barri de Sants. Estos mateixos hotels que també estan contribuint a destruir els barris i la ciutat. Nosaltres mateixes patim i en sabem molt dels efectes de l'estafa de la crisi, de les retallades i de l'aplicació de la llei de reforma laboral. Al mateix temps, veiem com persones que l'han provocada a base de corrupció, prevaricació i malversació de fons, que no se'ls demana cap responsabilitat o en el cas que arriben a instàncies judicials se'n surten sense gaires dificultats. Passats més de 5 anys, la repressió i la persecució a la dissidència i als moviments socials persisteix i no s'atura. I nosaltres, 5 anys després, seguim tenint clar que la solidaritat és la nostra millor arma. Coneixent la implicació d'Andreu en la lluita pels drets socials i nacionals del nostre poble i reconeixent la nostra responsabilitat en favor de les persones que lluiten i pateixen la repressió per causes polítiques, manifestem el nostre suport i la defensa de l'acció del nostre company i amic i n'exigim la seva absoluta i lliure absolució. Alhora, defensem que l'única forma de fer front al capitalisme i la seva misèria és l'organització popular, la lluita al carrer, les vagues generals i el suport mutu. El 29M vam sortir al carrer per defensar allò que és de totes i seguirem sortint al carrer tants cops com faça falta, malgrat les seues amenaces i la seua repressió. És per això que cal que responguem juntes. No són casos aïllats, ni l'Andreu, ni el de l'Andreu, ni del Franz i l'Adrià, ni totes les altres que ens trobem avui aquí. Cal que tinguem clar que volen desmobilitzar-nos. Aquestes accions repressives no són altra cosa que atacar el moviment popular i de base, que s'organitza a cada poble, barri o ciutat. Com a membre també de Canvies, voldria agrair una vegada més a totes aquelles persones que vau sortir al carrer per defensar un espai que era col·lectiu, i després d'això encara seguim tenint els judicis i la repressió. Dir que Canvies és un espai on s'han creat infinites lluites i reivindicacions. El nostre col·lectiu, que en forma part Andreu també, ens hem reunit sempre allà i llavors és un espai molt significatiu per nosaltres. I res, agrair als companys que en aquell dia van vindre a defensar Canvies. I res més, que mos volen callades i aïllades i naltres la nostra millor arma és respondre juntes i que si ens toquen a una ens toquen a totes.
Moltes gràcies, Júlia.